Alfaro y Dulce. Anem a veure con resol Alfaro. Buscarás entrada, tu Carrizo y según remat a porta consecutiu del Logroñés. Qué per valor. Centímetros no arriba Riso al balón. Qué valor ha tret Alfaro, qué habilidad para traure dichas jugades el prop del banderí de córner. Y atención porque Jukanovic es lesiona. Sí, sí, sí. En la comunidad valenciana tiene muchísima relación. Atención a ese lanzamiento. La física y la motivación le ha pegado molt bé a la pilota. La pilota ha fet, li tenen molt bé la pilota tots. Atenció al Faro, dins de l'àrea i es valor que arriba a les mans de Valero. El jugador Julio César que ha arribat al minut 11. És un partit que si no decau, les alternatives van estar en una i altra àrea, perquè els dos equips, se s'ha vist des de principi, l'únic que volen és guanyar, i això va donar-li vistositat al partit. Anem a veure si la... Quan arriba Marín, perdó, Castaño, allà va el de l'Sporting de Gijón. Li ha obert, podia haver-li deixat la pilota en l'esquerra a Morales, però Morales ha llevat un pelet a Carmelo de la banda i li ha deixat l'entrada a Castaño i s'ha ficat molt millor col·locat en el camp. Més compacte en defensa perquè ha tingut oportunitat. Atenció a la centrada de l'Hèrcules, problemes per a Valero, continua el perill, David que cau dins de l'àrea. Així tenim la repetició de la jugada de David. On ha penetrat dins de l'àrea, ha fet la centrada i després s'havia reclamat un possible penal. Tu, Carrizo, que s'havia quedat curt. No, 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 lo que pasa es que Carrizo... En esta acció és quan demanaven el penal, el segon. La que eix Valero de porteria... Així està la repetició, Roberto. Ahí és quan Carrizo, Riso, ha intentat rematar de cap. Esta segon podria... S'ha ajudat amb Djukanovic, busca la centrada Riso que posa el cap, situació compromesa que acaben de crear els homes de l'Hèrcules, valor per a Manel, Manel que pot preparar-se per a disparar en la cama esquerra. Després Manel se l'ha treballat i se n'ha eixit en una situació fenomenal per a tirar d'esquerra, li ha ficat fort el peu a la pilota però la pilota se li ha anat alta, però en prou bones condicions. Sí, perquè un jugador de tanta alçada té que ficar el cos damunt de la pilota i sembla que no ho ha fet. Aniria a tapar Carmelo. Manel que ve a buscar punt de penal, Morales, cama dreta. Heu d'haver eixit molt prou del pal perquè portava moltíssima intenció el tir de Morales. Així el veurem millor, el tir, encara que... Intentarà coses i sempre és difícil de parar perquè la seva qualitat és ser Logroñés, sofrisca més del que ha sofrit fins ara. Així la posició no era antireglamentària, estava en posició correcta. Ahí està, quan neix el valor d'ell... Probablement la càmera... Quan centra la pilota Palomino i el remà de Tucarrizo que se'n va fora. On l'ha rebut entremig de Clotet i de Díaz, en 5 metres de distància. Allà va Tejera, llançament de Tejera, problemes per a Falagán. Prenen el valor per darrere i ja juga David Clotet per a Morales. Morales que busca la sorpresa, atenció a Falagán endarrerint. Gol, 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 impressionant Morales, impressionant. Impressionant Morales, el gol que ha fet. Morales i Esteban Torre, que pot veure la cartolina groga. Tenim el gol de la jornada, pràcticament segur. No crec que la cartolina és per una cosa d'alegria. És que el que ha entrat al terreny de joc era Esteban Torre sense autorització. No sé si ho deixarà passar per alt o què. Morales, que no ha arribat a llevar-se la camiseta del tot, però ahí està l'àrbitre. Rodríguez Santiago mirant-los, doncs no hi haurà amonestació, ha pujat el gol al minut 18. Si la càmera pot... Ahir podem recrear-nos, ahir tens, Roberto. Si la càmera pot repetir-lo moltes vegades... Jo voldria fixar-me si ha rematat des del seu camp o ja des de camp de l'Hèrcules. No, no, estava... Mira, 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 mira. Sí, justet, del mig camp, sí. Calculem que hi haurà uns 55 metres, no? No, un camp, si té 105, hi haurà 52 i mig, posem un metre, 51 metres. Una pelea de diagonal... Posem 55 metres que podrien haver-lo, sí. Quin golaç acaba de fer José Luis Morales. El 0-1 i així està la seva alegria en una camiseta amb Penélope per ahí baix. I això, home, calvo, és Esteban Torre. I no era fàcil, eh? Un home que jugava en el Racing de Santander. Perquè, ja dic, el camp està per el ventet que fa molt sec per damunt. La pilota no està mai en massa bones situacions. El llançament per part de Tejera... i la palometa que ha fet Javier Falagán. Manel i Giner busquen la pilota. L'avantatge per a Carmelo. Manel, Manel que es planta a la porteria de Falagán, retalla Falagán, i arriba el 0-2, i arribarà la bronca per als jugadors de l'Hèrcules.
està trencat l'Hèrcules d'Alacant, en una figa acaba d'arribar el segon gol i la celebració m'imagino que serà per al fill d'algun company, per algun recent nascut. Es premi a la constància de Manel, al partidàs que ha fet Manel, i això és la veritat. I mocadorada al Rico Pérez, eh? Jo l'havia vist jugant moltíssimes vegades, no recordo ninguna actuació tècnica tan bona de Manel com la d'avui, eh? Des del primer minut a l'últim, ho ha fet tot, ho ha intentat tot, i ha donat una qualitat a l'equip en atac fenomenal, això és la veritat. Ha sigut beneficiat del retruc, s'ha plantat en la porteria de Falagán, l'ha tingut que retallar i mira. En quina facilitat s'ha anat. És que era estrany que aquest jugador haguera passat tan desapercebut en guany. Ahí el tenim. La veritat és que la jugada li ve un pelé de sort, que això és la veritat, però pelé de sort perquè un va a que li rebote la pilota. Si un s'aparta i se queda parat, no la troba. Tornem a recrear-nos en el segon gol marcat pel Logroñés. Atenció perquè el perill podia arribar a la porteria contrària. Veiem la desolació de Javier Falagán perquè estava venut. Apenas podia fer res el porter de l'Hèrcules. I així l'alegria de la resta de membres del Logroñés. Arriba el tercer, Falagán que està molt certer i evita que el remat de José Luis Morales acabi convertint-se en el tercer. Tant en el canvi d'orientació com en l'entrada de Morales. Mira la repetició. És que ha sigut, a més, la intenció de ficar-li la pilota on volia ficar-li, elevant-li-la per damunt d'ahir la veurem. I el jugador que ve està en el remat. Per damunt de Falagán, molt bé, molt bé. En esta segona part... Us comentava abans del partit Marco Antonio Boronat que ell creu que la salvació es podria aconseguir amb 4 victòries. Atenció al remat de José Luis Morales. L'ha marcat, se li havia passat, s'ha donat compte i ha rectificat. Ha tardat moltíssim. Així està la jugada en el remat de xilena de José Luis Morales. Està intentant tot en el dia d'avui. Dolce Dulce, atenció a Sandro, perquè arriba el valor al travesser en la mateixa porteria que havien rematat. Hi ha alguns seguidors de l'Hèrcules que comencen a buscar els vomitoris de l'estadi i comencen a anar desfilant cap a casa. Així tenim la repetició d'Adés. En el moment que és el valor del jugador de l'Hèrcules, Eduardo Rodríguez, que controla. I ahí veurem què passa de tot. La pilota ve rebutjada d'un, de l'altre, se li queda davant. I ahí el travesser. L'Hèrcules que vol demostrar que està viu, Palomino, es busca la porteria contrària, Llanstell. I anem a veure si es produeix ja la substitució. Està el joc interromput, ahí està l'entrada de Redondo sobre Morales. Morales que abandona el terreny de joc i és aplaudit amb bon criteri i amb molta esportivitat per part del públic del Rico Pérez, que entén de futbol i que ha de premiar aquesta actuació que ha tingut Morales. Ahí està el peu de Nayim. Estan envenant-li, no desenvenant-li, estan llevant-li la vena que portava. Tallant-li la vena. A veure si tenim oportunitat de parlar amb Morales, que haurà fet un dels gols més bonics de la seva carrera. Morales, uno de tus goles más bonitos en tu carrera deportiva. Sí, bueno, lo importante es que son 3 puntos vitales, ¿sabes? Que nos pueden sacar de la situación en la que estamos, o sea que eso es lo más importante. ¿Y significativo para ti que el público, el Rico Pérez, te aplauda cuando eres cambiado? Sí, siempre es bueno, es la primera vez, ¿no?, que me sucede que en un campo contrario pues te aplauda, siempre es bonito. Gracias, Simón. Que debería de estar en primera división. Atenció, Palomino, toca Rizzo, però ja la posició reglamentària era claríssima i... Pot rebotar a un del Legorallés, però quan tira a gol el de l'Hèrcules, ell està en posició fora de xoc. I encara que li toque, ja s'ha produït el fora de xoc. Allà va Manel, perseguit. Jo és que me recordava de quan estava. Atenció, toca Rizzo, perquè pot arribar el gol, no? A un que ha hagut de posició de Díaz i Clotet, a l'hora del marcatge de Rizzo en una pilota per dalt. Este ha sigut... Rodríguez, que busca llançament de porta, David, pilota per a Lledó, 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 gol, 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 gol! Gol de Lledó, arriba en el minut 47, això s'anima, encara que... David que deixa que isca fora, trau ràpidament, però anirem ja a la conclusió del partit. Que llàstima quan tornem a veure repetit el gol de Lledó, que de res ha servit perquè arribem a la conclusió del partit, a llançament de coixinets. Entrevista a José Enrique Gálvez en Protagonistes. Pues no, canvien les ordres i l'ordre és que despedim i que es tornem a emplaçar per al pròxim dissabte en el partit que jugaran el Rico Pérez, l'Hèrcules i l'Atleti de Madrid B, i este gol val una entrada, el gol que ha marcat José Luis Morales. Segurament serà el gol de la jornada quan tornem a veure com ha entrat aquesta pilota en la porteria defensada per Javier Falagán. Moltes gràcies per la seva atenció, encara tindrem oportunitat d'estar amb tots vostès en el programa La Lliga. Moltes gràcies i fins després.